especialment satisfets, perquè quan convoquem aquest fòrum, doncs hi ha una voluntat sincera per part de la Fundació de ser útils a les persones, doncs, que teniu a bé compartir el dinar i l'estona amb nosaltres. El fet que avui hi hagi hagut la resposta que heu donat, quantitativa i qualitativament tan significativa, doncs ens fa estar especialment satisfets, i per la conversa mantinguda durant l'estona de dinar i pel coneixement que en tenim, estem convençuts de que Montserrat Dolç no ens defraudarà en absolut. Per tant, no volem-li prendre més temps, passaria la paraula a Cristina Molina, directora del Pla Director de Salut Mental i Addiccions del Departament de Salut Mental, del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, que en farà la presentació. Bé, bona tarda, gràcies. Doncs primer agrair, no, el Fòrum Social Pere Tarrés, que aquesta entitat la conec de fa molts anys, no, i hem tingut, doncs, relació al que faci aquests fòrums i sobretot el que avui tracti un tema tan important com és l'impacte social dels trastorns mentals en els joves. No? Vull també agrair-li a la doctora Montse Dolç que m'hagi demanat que sigui jo que la presenti. I em fa especial il·lusió perquè la doctora Montse Dolç, doncs, fa aproximadament 3 anys es va incorporar, doncs, a ser part de l'equip assessor del Pla Director de Salut Mental, no? I ens ha portat una riquesa i un coneixement molt important en aquest àmbit, no? Amb el que és la psiquiatria i la psicologia infantil i juvenil. Bé, presentar a la Montse Dolç és parlar d'una vessant professional i d'una vessant personal que jo crec que és molt important, no? Ella és metge psiquiatra, actualment és cap de servei de psiquiatria i psicologia de l'Hospital Sant Joan de Déu d'Esplugues. Sempre ha estat en aquesta entitat, a l'ordre de Sant Joan de Déu, ja es va formar com a resident a Sant Joan de Déu Serveis de Salut Mental en l'àmbit d'adults, i ha treballat fins i tot amb entorns complexos com la unitat psiquiàtrica penitenciària del centre de Brians. No? A l'any 2006, amb la inquietud de tot el que era la problemàtica de la salut mental en l'àmbit dels joves, es va incorporar a treballar com a psiquiatra a l'Hospital de Sant Joan de Déu Infantil i es va especialitzar sobretot en el que és l'atenció a la problemàtica dels trastorns psicòtics, no?, en aquesta població jove. Com a resident, a més, es va formar en l'Institut Psiquiàtric King's College of London i ha participat en molts projectes d'investigació sobre també la necessitat de les persones amb esquizofrènia que viuen, doncs, a la comunitat, i també, doncs, de tot el que és el treball amb les famílies de persones amb esquizofrènia, no? I ha participat en diferents projectes, fins i tot de la Marató de TV3 o finançats per l'obra social de la Caixa, per diferents fills. No? També va tenir l'oportunitat l'any 2010 d'estar, doncs, formant-se 6 mesos a la Universitat de Califòrnia, un dels centres referents en tot el que és l'atenció als pacients amb psicosi del risc, sobretot en població jove. No? Però també alhora, no?, s'ha format i ha fet formació en salut mental en situació de violència política i catàstrofes a la Complutense de Madrid, i ha estat, diguéssim, treballant amb entorns, no?, amb entorns que t'adonen una visió de lo que és també la psiquiatria social, com és el suport en els centres de menors de la DGAIA de Can Rubió, o ha estat durant 3 anys col·laborant amb el centre Èxil, que treballa, doncs, amb persones refugiades. No? És membre també de la Junta de la Societat Catalana de Psiquiatria Infantil des de l'any 2007. No? Bé, però a mi m'agrada més donar la visió del caire personal de la Montse Dolç. No? És una persona que sempre ha tingut moltes inquietuds des de ben jove. És una persona, doncs, que s'ha format, que ha fet cursos sobre cristians i política a l'Institut Borja, que té una vessant social cristiana que l'ha portat a treballar molt a prop de les persones desfavorides, no? Ha col·laborat amb ONGs, doncs, aquí, en altres països, i també, doncs, segueix col·laborant amb centres de refugiats i amb associacions que treballen amb persones amb risc d'exclusió social.
quan veus aquesta vessant professional i aquesta vessant personal, penses doncs, que doncs, qui millor que de parlar de l'impacte social que tenen els problemes de salut mental i els trastorns mentals en els joves, no? Perquè ella el que aplica és el que diem una psiquiatria científico-social, vull dir, la seva formació doncs, com a metge psiquiatra i com a investigadora doncs, té una vessant molt científica, però també doncs, aquest treball que fa molts anys, des de ben jove, que està portant a mentors socials desfavorits, li dona una visió social que és molt important, perquè ja sabeu que quan parlem dels trastorns mentals sempre hem de tenir present que el context ha de ser biopsicosocial i que lo psico i lo social tenen una rellevància molt important. Jo espero que aquesta conferència pugui ser de gran profit per tots i després segur que podrem tenir un bon debat. Gràcies. Bé, bona tarda a tots. Moltes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies a la Fundació Pere Tarrés, no? Doncs que sento que vosaltres sou els experts en infància i adolescència, sou els que esteu amb els nens tots els dies. I bueno, doncs aquesta voluntat de que vingués avui aquí jo a parlar d'aquesta vessant, de la vessant de l'impacte social dels trastorns mentals, doncs és un repte amb un públic com vosaltres, no? La majoria doncs, vinculats al món de l'educació, vinculats al món dels serveis socials, al món de la salut mental, a la universitat. Per tant, doncs, és un repte gran que l'he agafat amb goig. Moltes gràcies, Cristina, per aquesta presentació. Bueno, he fet moltes coses, he sigut sempre molt inquieta, és cert, i sí que és veritat, com ara comentava dinant, no?, amb el Josep Oriol, doncs, que és veritat que la salut mental va ser una vocació, una mica, no? Quan estava estudiant la carrera i vaig començar a saber de tot això de la salut mental, vaig dir que no podia fer una altra cosa, no? Estava com obligada. No tenia, era massa interessant com per posar-ho en una carpeta d'aquelles que poses quan estudies. I en aquest interès sí que és veritat que m'ha portat cada vegada a interessar-me per la salut mental una mica abans, no? Vaig començar com tots, com a psiquiatra d'adults, però sí que ja m'interessava com els trastorns mentals, les fases primerenques, no? Vaig començar a investigar o fer coses com de recerca en el terreny de l'esquizofrènia i era com que sempre arribàvem tard, sempre era massa tard. Ja quan arribàvem ja és com que no hi havia molt de terreny per millorar, no? I aquí em va portar al món de l'infantil, és a dir, per aquí vaig anar, no?, buscant aquesta intervenció més primerenca i que ha sigut una miqueta la meva guia i que em mantinc aquí, no?, intentant pensar en aquesta intervenció primerenca en la salut i en la salut mental dels joves i dels infants, no? I aquest és una miqueta el marc, no?, del que vinc. Sí que m'agradaria, no?, potser compartir un primer punt, no?, un primer anàlisi una mica general. M'agradaria compartir també després amb vosaltres unes quantes preguntes que imagino que us feu i que jo també em faré i que després m'agradaria debatre. Un estat una mica de la qüestió de com estem i després de reptes de futur, per una miqueta com l'estructura, una miqueta el que m'agradaria compartir amb vosaltres en aquests minuts, que m'han dit si m'allargo molt m'ho dieu. No, jo crec que no, però bueno. El primer punt que vull compartir és que realment l'impacte de la malaltia mental és molt important, ja ho sabem, no? Ja ho sabem tots, és veritat, tots estem aquí perquè això ens interessa i ens motiva, però a vegades algunes dades d'aquestes de l'OMS ens van bé, no?, de l'Organització Mundial de la Salut, no? Els que fan els de l'Organització Mundial de la Salut és mirar quin és l'impacte de la malaltia mental amb anys de vida perduts, li diuen ells, no? I li diuen disability, però bueno, que és com dir discapacitat però entesa amb aquests paràmetres de funcionalitat, no? Si mirem les 10 malalties que causen més discapacitat entesa, com us ho he dit ara, en el món, en tot el món, no en el món occidental, en tot, és a dir, Àfrica, Àsia, tot el món, de les 10 primeres, 4 són malalties mentals. La primera, la depressió, i la quarta, l'esquizofrènia. És a dir, l'impacte en malestar, l'impacte en la qualitat de vida, en l'impacte econòmic de les malalties mentals és molt alt, molt alt. I això ho hem de dir, s'ha d'explicar perquè, tot i que és així, les polítiques generals, no tant del nostre territori,
generals del món no estan molt alineades amb això. Però hem de saber que el que fem, que això que ens dediquem o a la salut mental o als joves o als adolescents és molt, molt important. No? Una altra dada també important, doncs, és que les malalties mentals, diu també l'informe de l'OMS, que aproximadament el 50% comencen al voltant dels 14 anys. És a dir, comencen de petits. El pic d'incidència, és a dir, el pic de gravetat és cap als 20 anys, però l'inici és a la infantesa o inici de l'adolescència. Per tant, tenim un repte aquí molt important. És a dir, la salut mental infantojuvenil, molt abandonada o molt, bueno, doncs durant molts anys com una cosa molt menor, té una rellevància molt important en la salut pública del planeta, permeteu que ho digui així com a lo gordo, no? Però és important. I ja dic que no és només en el món occidental, sinó a tot el món. No? Si mirem fins i tot dades de suïcidi, no? Doncs el suïcidi en els adolescents és la tercera causa de mortalitat en el món, per darrere els accidents i per darrere de l'equivé. A l'equivé, doncs, perquè clar, a l'Àfrica i a determinats països la mortalitat per equivé és molt alta, eh? Aquí no. Per tant, aquest marc general de quan important és això que intentem fer cada dia bé, no? I que molts de vosaltres hi esteu compromesos en la vostra tasca diària. No? Passant un entorn una miqueta més de proximitat, què sabem? No? Doncs sabem, es fa una enquesta de salut a Catalunya que es diu ESCA, eh? És una enquesta, vull dir, té la validesa que té una enquesta, i sabem que dels nens menors de 15 anys, que és on podem posar el punt de tall, aproximadament un 4% tenen problemes de salut mental, tenen risc de tenir problemes de salut mental. I d'aquests en tenen més els nens que les nenes, és a dir, estan com amb més risc, els nens són més vulnerables, els nens per ser nens, que les nenes. Això es manté a tot el món, hi ha més problemes de salut mental en els homes que en les dones. I, com seria d'esperar també, però és major en les classes socials baixes que en les altes, amb una diferència considerable. Per tant, bé, sabem que tenim un impacte també al nostre territori d'això. Una dada rellevant, que no s'ha de treure de context, però que és rellevant, doncs el suïcidi a Catalunya ha passat a ser la primera causa de mortalitat entre 15 i 24 anys. No tant perquè hagi augmentat el suïcidi, que afortunadament no ha augmentat, perquè ha baixat els accidents de tràfic. Però clar, tots recordareu les campanyes, no?, dels accidents de tràfic, 10 anys de campanyes. El dia que tinguem campanyes, no?, de prevenció de la salut mental, de lluita contra l'estigma, per aquí he vist que hi havia gent, no?, del projecte Obertament, que tanta bona i persistent feina estan fent. És a dir, el dia que veiem aquestes campanyes que són així massives, generalitzades a la tele, segurament baixarà. No? Aquí també tindrem una oportunitat de millorar. No? Per tant, el que sí que és veritat, que el que hem de saber amb tot això és que les polítiques de prevenció, és a dir, l'impacte és molt important. Per tant, les polítiques de prevenció són necessàries en tots aquests àmbits, en salut mental en general, en suïcidi en particular. I a més de que sabem que són necessàries, sabem que són rentables. Per això als anglosaxons els encanta estudiar tot això i ho publiquen, i hi ha molta literatura, i és rentable. És a dir, invertir en prevenció és rentable. I a més hi ha uns estàndards que ja ens diuen com ho hem de fer, i fem coses, aquí a Catalunya es fan coses, però hem de saber que és un terreny per créixer i per millorar, segur. Fet una mica d'aquest marc general, hi ha algunes preguntes, no?, que em feia, no?, quan pensava en tot això, no?, i en poder-ho compartir amb tots vosaltres, pensava, no?, segurament tots ho heu pensat, no?, de dir, escolta, ha augmentat la malaltia mental en els últims anys? És una típica pregunta que surt en un sopar, no? Ha augmentat o no ha augmentat la malaltia mental? No sé, tindreu la vostra opinió, no?, vull dir, ja la compartim després, no? Segurament penseu que sí, i segurament teniu raó. Potser també hi ha algú que pensa, no, és que els psiquiatres i els psicòlegs s'han tornat bojos, i ara posen nom a tot, i els hi ha donat per diagnosticar. I hi ha una mica de tot amb això. És a dir, és veritat que ha augmentat la prevalença És a dir, ha augmentat la demanda, ha augmentat la demanda d'ajuda per trastorn mental amb els nens i els adolescents. Però ha augmentat per molts motius, alguns jo penso que de molt bons. Ha augmentat la demanda perquè ha augmentat la disponibilitat. És a dir, tenim una xarxa de salut mental infantojuvenil bona,
segur que pot millorar, però és bona, està tot el territori. Tenim més de 50 CESMICs, que vol dir Centre de Salut Mental Infantil i Juvenil. Per tant, això abans no hi era, no fa tants anys no hi era. I això no està a tot arreu del món ni a tot arreu d'Espanya. Per tant, hi ha una major proximitat, hi ha una major sensibilitat. És a dir, els metges de capçalera, els pediatres, s'han sensibilitzat per aquest tema. I quan hi ha una situació de malestar, doncs la deriven, la detecten, no l'amaguen, perquè aquest seria l'altre punt. No? És a dir, sí que és cert que tot i que persisteix l'estigma i hi ha molta feina a fer, però podríem dir que demanar ajuda davant del patiment, demanar ajuda davant de que algú no va bé, s'ha normalitzat una mica. És a dir, la gent és molt més capaç de poder anar a demanar ajuda i això fa que augmenti la demanda també. Però és una demanda bona, perquè tots coneixem casos, tots tenim històries que ens han explicat, no? O tots coneixem algú que sabem que no està bé, o tots tenim, si algú ve de poble, que jo vinc d'una mica de poble, doncs tots tenim aquell conegut del poble que mai ningú el va portar enlloc i que la família ho va viure com una creu que li havia caigut. Això a poc ha anat cedint, no? I va cedint. I sí que és veritat, per altra banda, que en els últims anys hi ha hagut un esforç, hi ha hagut tota una corrent a posar nom a les coses, no? Les coses que abans o bé tenien un altre nom, o abans no se'ls hi posava nom i ara ens ha donat per posar-li nom. Però no és una moda, jo crec. Penso que té molt de sentit. No? És a dir, tots també, no? Segurament coneixeríem algú, doncs, que al col·le realment, ostres, no se'n van sortir. No? I abans era això, no serveix pels estudis, no serveix. No? I ara potser diríem que té un trastorn de lectoescriptura. I bueno, el no serveix, doncs era com dir, mira, a veure què hi farem. No? I dir que té un trastorn de lectoescriptura vol dir que d'alguna forma sabem que li passa una cosa, que té un nom, que li hem posat un nom, que no té per què ser sempre el mateix nom, també sabem que les coses canvien. O també tots coneixem el típic, no? Super belluguet, inquiet, que, no? Que estava amb tots els saraus, que era molt impulsiu, i potser li ha anat bé, potser li ha anat bé i la vida li ha anat bé, o potser no, potser s'ha posat a consumir tòxics, potser és una persona molt inestable, potser era un TDAH, i ara doncs, hem dit, no?, que té un trastorn de dèficit d'atenció i hiperactivitat. És a dir, sí que és veritat que hem posat més nom a coses que sempre han existit. El que està clar que no s'ha inventat res, però sí que hi ha hagut aquesta... I per tant, hi ha hagut un increment dels diagnòstics. Altres coses que també ens podem preguntar i que segur que us heu preguntat, de dir, escolta, però i la malaltia mental greu, n'hi ha més o no n'hi ha més? No? Perquè seria dir, bueno, hi ha més demandes inespecífiques, hi ha més això de posar nom a coses que poden generar grans trastorns, però augmenta o no augmenta? La vida que tenim, el món que vivim, genera molt més malestar? Doncs bé, doncs podríem dir a grans trets i amb la literatura científica que no. És a dir, que la malaltia mental greu no ha augmentat. Quan diem malaltia mental greu ens referim a una sèrie de diagnòstics que són els que se'ls ha donat aquest nom, que bàsicament són les grans malalties mentals, bàsicament doncs, l'esquizofrènia, el trastorn bipolar, en infància els trastorns de l'espectre de l'autisme, que també perduren a l'edat adulta, no se'ls hi passen ni desapareixen, tot i que els tenim menys identificats, no? Però les grans malalties i els trastorns depressius crònics, aquests serien, per no fer-vos tot un llistat, però diem això, quan parlem de trastorn mental greu ens referim a una colla de trastorns. Sí que és veritat que alguns d'aquests trastorns ha augmentat d'alguna forma el ventall que el caracteritza. I m'aturaré una mica perquè hi ha una cosa de la que se'n parla bastant i que penso que potser val la pena aturar-se una micona, no? Que són els trastorns de l'espectre de l'autisme. Els trastorns de l'espectre de l'autisme, tal i com els enteníem clàssicament, doncs que són els nens autistes, no? Que són aquests nens doncs, molt replegats amb ells mateixos, que no tenen interès per l'altre, que sovint, però no sempre, va associat a discapacitat. Aquest tipus d'autisme no ha augmentat en general. En alguns països sembla que sí, però si ens ho mirem a tot el món, no ha augmentat. Ara, hi ha investigadors, però
clínics, és a dir, gent que veia nens cada dia, com vosaltres i com nosaltres, van veure que aquestes característiques, amb menys intensitat, les tenien altre tipus de pacients. I deien, ostres, resulta que aquests nens, que no són tan greus, no són aquests autistes clàssics, també són particulars, també tenen molts problemes amb la interacció social, també tenen moltes conductes repetitives, i per tant hem creat una categoria més àmplia. Com que la categoria és més àmplia, ha augmentat. Ho dic perquè ens entenguem, que dic que no ha augmentat, però que sí que ha augmentat. Vull dir, estic dient dues coses contradictòries alhora, espero haver-me explicat, i si no després m'ho pregunteu i intentaré explicar-vos-ho millor. No? Però aquest seria una miqueta aquest estat, no?, més de prevalència de la qüestió. No? Perquè si ens posem, doncs, una miqueta a aprofundir, no, diríem quina és la causa, no?, de les malalties mentals. Això és, ens encantaria tenir una resposta claríssima, no?, que, i que no la tenim. No? Com deia la Cristina, la causa, no?, la causa i el tractament que va lligat de les malalties mentals és un conjunt de factors biopsicosocials, claríssimament, i impossibles de deslligar entre ells. Jo crec que a hores d'ara no podem deslligar-ho en cap cas. Sabem que en alguns trastorns hi ha un impacte biològic important. Què vull dir biològic? Doncs vull dir o herència o tòxics, és a dir, doncs, per exemple, el consum d'alcohol durant l'embaràs, sabem que provoca, doncs, quadres psiquiàtrics coneguts. Sabem que alguns tòxics ambientals poden estar relacionats, hi ha algunes malalties que s'associen a infeccions. O sigui, hi ha aspectes biològics clars, però mai són els únics, mai. No tenim cap de malaltia que sigui única. Hi ha factors ambientals de l'entorn, de criança, de creixença, de la criatura, i que marcaran el seu pronòstic d'una forma importantíssima. Sovint parlem com d'una relació de vulnerabilitats. Hi ha vulnerabilitat biològica i una vulnerabilitat psicosocial. No? Quan la biològica és molt forta, molt forta, probablement l'entorn psicosocial, per més que sigui tot l'acollidor, doncs potser, no podrem fer-hi res, i aquella persona, doncs, havia de desenvolupar una malaltia mental perquè tenia molta càrrega genètica. La majoria dels casos no serà tan així, sinó que serà aquesta interacció la que farà que passi o no passi una cosa o altra. Per això les polítiques preventives tenen tanta importància. Sí que és cert que ens hem de preguntar davant d'això, no, de dir, home, doncs, lo biològic ja sabem que, doncs, allà ho tenim. Podem fer el que podem fer, que es poden fer coses, però i amb lo psicosocial què fem? Perquè això sí que és una gran responsabilitat. No? I, home, el que sí que hem de pensar és que aquest context socioeconòmic que tenim avui en dia, que ha canviat en els últims anys, doncs ens col·loca en una posició molt diferent. És un context socioeconòmic, doncs, en el que sí que hi ha una recessió econòmica, però també hi ha tota una crisi o canvi de paràmetres de relació, de paràmetres de família, de rols familiars. Hi ha hagut tota una situació migratòria molt important a l'Europa Occidental, que ens ha generat també unes realitats socials diferents. És a dir, és tot un model que ha canviat. És a dir, la comunitat que acull els nens avui en dia és bastant diferent de la que acollia els nens fa 20 anys i super diferent de la que acollia els nens fa 50. I segurament això ens està costant. No? És a dir, es fan esforços per adaptar-nos a tot això, però jo crec que és que no ho tenim, quasi que no ho tenim ni pensat. Ens n'adonem que canvia, però que ha canviat tot, han canviat tantes coses i totes juntes, que realment és difícil tenir un model en el cap. A mi em costa, vull dir, potser amb això també, doncs, ho podem compartir. No? Però sí que és cert que en aquest nou marc, segurament el malestar, les dificultats de criança, que abans s'abordaven d'una manera, ara s'aborden d'una altra, i potser hi ha menys tolerància, hi ha menys capacitat probablement familiar de contenir, de dirigir. No sé, és com que se'ns ha oblidat una mica fer de pares, o no sé, hi ha hagut algú, no?, que és com que la parentalitat està bastant afectada, no tothom, però, i no és ben bé una crítica, però sí que alguna cosa ha passat amb això, que fa que hi hagi més demanda.
i evidentment situacions econòmiques desfavorables sabem, i ho sabem perquè l'OMS ho diu i perquè ho hem vist i perquè els observatoris ho diuen, doncs que evidentment que la població infantil és un grup molt vulnerable a la recessió econòmica. És a dir, si sabem que, no, que, els, que, doncs, que està en situació d'atur, doncs, genera més malaltia mental, una família que estigui passant-ho malament doncs, probablement repercutirà. És a dir, aquesta part doncs, més purament econòmica també hi és. Però jo crec que no és única. Si ho miréssim tot només per l'aspecte de la crisi econòmica, tinc la sensació que seria una lectura molt parcial. I crec que no ens ajudaria a trobar el camí, que l'haurem de trobar entre tots, de veure de quina manera reenfoquem determinades polítiques integrades, clarament no només de salut, ni molt menys, de com reenfocar tot aquest abordatge, tota aquesta educació, cura, de fer créixer els nois i noies avui en dia cap a la salut, mental i física. Fet aquest esment, no? Perquè jo crec que això genera molt de debat, genera molta preocupació, no? Sí que us volia dir, no? Perquè potser estic amb la part de males notícies, passem a la part de coses bones, no? Perquè fins ara tot era com renoi, que complicat. Jo penso que es fan coses i tenim moltes coses en marxa i es fan moltes coses molt bé, no? Doncs què fem? Doncs ho tractem. Nosaltres, amb la malaltia mental, la malaltia mental es tracta, s'aborda. I penso que també hem de ser conscients i que no hem d'oblidar que hem viscut una transformació en l'abordatge dels malalts mentals dels últims, posaríem mig segle ampliat, no? És a dir, la desinstitucionalització, o que els malalts sortissin de les institucions psiquiàtriques i anessin al carrer, això va ser possible doncs, gràcies a que va haver un moviment social de maduresa i de capacitat de la societat de rebre-ho i també doncs, que van aparèixer psicofàrmacs que tractaven la malaltia, la part més greu de la malaltia. I va ser la conjunció de les dues coses, de nou, biopsicosocial, que va fer que aquesta revolució tingués lloc. I que això ha fet que canvi la perspectiva, és a dir, l'enquadre de la malaltia mental ha canviat radicalment en 70 anys. Abans, tot l'abans d'abans, és a dir, del 1950 enrere, era tot una altra cosa. Quan jo vaig arribar, jo em vaig formar al Parc Sanitari, el que ara es diu Parc Sanitari, que abans es deia Sant Joan de Déu Serveis de Salut Mental, i encara me'n recordo la meva primera guàrdia, jo tenia 22 anys, vaig acabar la carrera, soc nascuda així doncs, cap a la tardor i era com molt joveneta, i no em van deixar anar amb un pavelló del meu adjunt que estava amb mi, em va dir no, Montse, no hi vagis, no? Perquè encara havien, i permeteu que ho comparteixi, i penso que Sant Joan de Déu és una institució, vull dir que no és una crítica, és una institució tremendament compromesa amb la salut mental, però és un pavelló que encara hi havia els grillets, sabeu aquelles argolles enganxades a la paret, no? I afortunadament ho renovaven en un mes i no em van deixar-ho veure, no? Quasi que ho agraeixo, no? Però és a dir, Déu-n'hi-do. I penso que no podem, com quan ens agafen com les desesperacions, també hem de saber que hem caminat molt i que s'ha fet molta feina i que això també ho hem de poder dir, perquè si no, no? Vull dir, penso que això també ho hem de poder dir. Ara, a l'avenç, en els trastorns mentals, amb la infància, doncs, també ha d'anar una miqueta en la mateixa direcció, no? És a dir, i anem en la mateixa direcció. Afortunadament tenim eines terapèutiques que sabem que van bé, tenim eines farmacològiques, tenim eines psicoterapèutiques, tenim eines educatives, cada vegada tenim més eines i aquest és el camí i l'hem de fer, bueno, és a dir, no hi ha dubte, no? Que hem de continuar tractant i hem de continuar, jo penso que hem de continuar diagnosticant. Sé que això a vegades és una mica controvertit, perquè és com una mica això de l'etiqueta, però jo penso que diagnosticar és un esforç per posar nom al que veus, sent molt i molt curós i podem dir a la família, sobretot a la infància i adolescència, dient mira, ara veiem això i això està en moviment perquè aquest és un cervell en desenvolupament i per tant ara veiem això i d'aquí un temps veurem què passa, veurem què li passa a aquesta criatura. Però amb això que veiem, el millor que podem fer
aquesta acció. Perquè serà diferent si el que veiem és un nen que ens sembla que té un trastorn de l'espectre de l'autisme, doncs haurem de fer un tipus d'intervenció, un tipus d'aproximació, condicionar els seus aprenentatges, la seva relació amb el grup, que si és un nen, doncs amb un trastorn emocional, perquè hi ha un dol, és molt diferent del que haurem de fer amb un o amb un altre, no? Per tant, ho hem de tractar i hem de fer coses a nivell de prevenció, que també en tenim i en fem. Quines coses s'estan fent? Així per una miqueta com a marc general, no? Jo penso que és molt interessant poder transmetre que es fa a Catalunya, tenim un tractament universal, és a dir, tothom té accés a la salut mental i té un accés relativament a prop del seu domicili, no? És a dir, amb això el Libro Blanco de la Salut Mental Infantil d'Espanya va ser revelador. Clar, la gent que estem aquí, doncs, bueno, i evidentment que hi ha camp per millorar, segur, miro la Cristina, però hi ha molt de camp per millorar, segur, però també hem de saber que estem bé. El Libro Blanco de la Salut Mental d'Espanya, doncs, a Castilla y León hi ha un equip d'un psiquiatre i un psicòleg per tota la zona de Castilla y León. Un. És la unitat, no? La unitat d'uno. Vull dir, i clar, quan ells ens ho deien, quasi no ens ho podíem creure. Gràcies. Per tant, aquest tractament universal hi és i hem d'estar molt orgullosos. I el que costa de mantenir, però vaja, és una feinada, no? Hospitals de dia, tenim hospitals de dia a tot el territori. A territoris en tenim més i altres menys, però en tenim. Tenim tractaments especialitzats, que jo penso que això és una cosa molt important. També és veritat que no estan desenvolupats a tot arreu, però per exemple, conec bé, permeteu-me que potser us expliqui els 5 minuts que em queden, 3, una miqueta els que es fan a la meva institució, i que com que doncs, Sant Joan de Déu tenim 5 CESMICs, doncs bueno, tenim una representativitat àmplia, no? Però per exemple, tenim grups de tractament per fills de malalts mentals, és a dir, sabem, és un programa que es diu Kids Time, no? És a dir, sabem que tenir que el teu pare o mare tingui una malaltia mental fa que aquell adolescent això ho pateixi, com lògicament és així, que ho visqui amb una certa culpa i que s'angoixi, i també sabem que per l'adult que té un fill i que ell és un malalt mental, és veritat que hi ha aspectes de la parentalitat que poden costar més. Per tant, és un grup de suport, de treballar, com us deia, en el camp de la prevenció. Tenim grups de psicoeducació per nens que han tingut un primer episodi psicòtic. No són molts, però un grup específic. Hi ha el programa de prevenció dels testimonis de violència, els nens que han vist violència domèstica a casa seva i que sabem que els hem d'atendre. És a dir, tenim tota una sèrie de programes o de serveis especialitzats. I tenim protocols, hi ha coses molt interessants que s'han posat en marxa. Per exemple, el Codi Risc Suïcidi. No sé si n'heu sentit a parlar, però és una cosa, és molt interessant, és a dir, un adolescent que fa una tentativa autolítica l'any passat, doncs quedava una miqueta a expenses de que l'equipament de salut mental de la seva zona el veiés un dia o un altre al cap d'un... Tothom intentava fer-ho bé, clar que sí. Ara, amb el Codi Risc Suïcidi, sabem que algú els visita en 72 hores. És a dir, aquest esforç de protocolitzar determinades coses és un guany per la salut mental, quan parlàvem abans de lo important que és el suïcidi, no? que no hem d'oblidar. No? I també és veritat que hi ha tot un esforç i hi ha tot un canvi de paradigma en integrar-nos en treballar molt més cooperativament amb tot el que és educació i benestar. I aquest segurament haurà de ser el camí. És a dir, això és una riquesa per la gent de salut mental molt important. Perquè sí que és veritat que amb això mea culpa, no? És a dir, els metges o els psicòlegs o els equips de salut mental a vegades donen una certa comoditat, està com en el teu despatxet, no? És una mica més còmode, però en canvi, quan surts a fora, quan et relaciones amb els mestres, quan et relaciones amb els educadors, quan te'n vas amb els treballadors socials, hi ha una riquesa de tot el que et poden aportar d'aquell cas que fa que el cas agafi un caire
que no el podria agafar de cap altra manera. No? I en aquest aspecte jo penso que hi ha alguna iniciativa molt, molt rellevant, no? És a dir, ara es posaran en marxa les, bueno, una cosa es diuen aules integrals de suport, que serien com escoles o aules d'educació especial, però per nens amb malaltia mental. I treballen mestres i professional de salut mental del propi CESMIC. Junts, junts. No un aquí i l'altre allà i ens truquem, no, junts. I veiem el nen junts. I això pot ser un canvi de paradigma. De fet, penso que serà un canvi de paradigma i és un esforç dels departaments que penso que hem d'estar-ne molt orgullosos. No? Igual que el pla dels nens amb els trastorns de l'espectre de l'autisme. No? És a dir, bueno, me'n recordo un nen que en aquest cas el vaig veure jo, era un nen que estava en un centre de menors i que tenia unes conductes raríssimes, es pujava, s'amagava, s'espujava al terrat, unes conductes una mica abigarrades. Era un nen que era llestíssim, però en canvi un fracàs escolar. Tenia un CI molt alt, però el fracàs escolar era brutal. I el centre era un centre maquíssim, amb moltíssimes ganes d'ajudar-lo, però ja no sabien què fer, ja el volien enviar a un altre centre. Al col·le també eren moníssims i entregadíssims, però també estaven ja que els sortia fum del cap. I van arribar a l'hospital, vam poder ingressar i vam establir un programa, ens ho vam inventar, va ser com una mica un moment així de motivació, i vam establir un programa que ens trobàvem cada 15 dies. Senzillament parlant-ne tots junts, aquell nen va tirar endavant i aquell nen ha acabat la secundària en el mateix col·le. És a dir, realment trobar-se i sortir cadascú de les seves posicions va ser l'èxit, no? Per últim, sí que us volia dir que penso que fan falta coses, que necessitem coses i que segur que vosaltres també penseu que necessitem coses, no? I que serà bo compartir-ho, no? Què necessitem? Doncs, home, hi ha coses que falten. Necessitem detectar millor, no? Els pacients i les necessitats. Jo crec que necessitem, això que deia abans, col·laborar més, trobar-nos a més. I necessitem segurament més formació. Més formació en salut mental per tota la gent que té relació amb els nens i els adolescents. No? Perquè és veritat que la forma que es presenten els trastorns mentals no és fàcil. No és fàcil. I des dels paradigmes educatius clàssics jo crec que realment s'escapa. I per tal cal conèixer-ho. Només coneixent el que tens al davant ho pots interpretar correctament. Si no, ho interpretes sota el teu codi, sobre el que t'han ensenyat, i potser t'equivoques. No? És a dir, jo crec que realment fem falta tots nosaltres, no? Fem falta més de tots nosaltres. No? Jo crec, i a modo de conclusió, que realment el gran repte, no? És fer, no? que tots els professionals que atenem a nens i adolescents puguem tenir aquesta mirada més atenta a detectar els problemes, a detectar les necessitats i a treballar conjuntament. No? I realment fa falta que sigueu vosaltres els que us hi poseu, perquè realment els nens els teniu vosaltres. Els nens estan a la classe, els nens estan a les activitats extraescolars, estan al casal, estan de colònies, estan a la universitat, no? Estan... Alguns, desafortunadament, estan a justícia. Les coses han anat malament i estan a justícia. El tractament, jo crec que realment, la part fonamental del tractament no està al despatx del psicòleg, ni el tractament és el diagnòstic del psiquiatre, ni la medicació, a vegades. Diré que no ho he dit, però bueno. però m'esteu gravant. Però el tractament és la vida. El tractament és la seva vida de cada dia. Allà és on hi ha el gran pes de la intervenció. I realment hem de sortir. Segurament el gran repte és anar repensant, tenir un model innovador, probablement. Probablement hem d'innovar amb la forma de trobar-nos, no? Amb la forma de tractar. Em deia la Cristina avui, que parlàvem d'això, em deia la coordinació està obsoleta. I m'ha agradat molt, he pensat, sí, té molta raó. No ens hem de coordinar. És molt més que això. És molt més que això, no? Perquè realment el tractament es fa això, no? Cada dia, quan el rector de la universitat dissenya un programa per atendre que aquells
adolescents de 18 anys que comencen la carrera que tenen una malaltia mental puguin tirar endavant els estudis, això és tractament. Això ho vaig veure jo quan vaig estar allà als Estats Units, que estava amb un grup que es dedicaven a això, al risc de psicosi. Els programes que tenen per acollir els alumnes que tenen malaltia mental. Aquí sé que hi ha algunes iniciatives, no? Però vaja, tot això, quan el monitor de colònies és capaç de fer que aquell nano que té un trastorn psicòtic pugui fer l'activitat amb tot el grup, perquè ho coneix, perquè sap, perquè ha après a manegar-ho una mica, la part que li toca. Clar, això és tractament, això és l'esperança, això és ben bé el que hem de fer. No? No sé si coneixeu la iniciativa aquesta de l'Especial Stern que fan una gent que es diuen Creàpolis, lligats a ESADE. No? És una xulada. No? És dir, ostres, els nois amb trastorns de l'espectre de l'autisme que tenen particularitats, perquè bàsicament els nostres malalts són particulars, tenen particularitats. Doncs el que fan és dir, escolta'm, oi que té una memòria prodigiosa? Doncs li busquem una feina que necessiti una memòria prodigiosa. I és xulíssim. Oi que li encanta classificar i classificar a tota velocitat? Doncs busquem-li una feina que sigui de classificar. És a dir, transformem la particularitat en talent. No tothom tindrà talent. També haurem d'acollir la mala evolució, però sempre des d'aquesta perspectiva. No? Jo penso que només així podrem realment fer que aquest impacte social sigui menor. Només així podrem fer que pugui haver un espai, no?, en aquest món que vivim, que hi ha d'haver un espai per aquesta particular forma d'estar en el món, no?, dels nois i noies i dels adults que tenen malaltia mental. I només així podrem entre tots també tenir un món més just i més digne. Moltes gràcies. Ara és el torn de vostès, ja coneixen el tràmit, que és molt senzill, és aixecar la mà d'una manera visible, sobretot les persones que estiguin cap allà al fons, i atribuir tons de paraules. Com sempre, té un reconeixement molt particular, qui trenca el gel. No? Maria Rosa Lunes, de la FOCAC, Federació d'Organitzacions Catalanes de Gent Gran, Dones i Família, la de les tres branques. En aquest cas estic aquí per la família, i que la salut mental afecta moltíssim a l'estructura familiar. Estic totalment d'acord amb el que m'has dit, i tant a nivell de federació com a nivell de família. La nostra família tenim la lacra aquesta, que és la malaltia mental. Però que enfocada a la mateixa manera que l'enfoques, doncs deixa de ser lacra i d'estigmatitzar. Per tant, vull felicitar-te, la meva intervenció és per felicitar-te, i després a nivell de federació ja ens posarem en contacte, doncs, per veure amb què podem col·laborar i què podem fer entre tots. Gràcies. Moltes gràcies. A nivell de federació de familiars, realment es fa una feina, bueno, clar, és que no donava temps a parlar de tot, no? Però és tan important la feina que es fa, i es nota tant quan hi ha associacions de familiars darrere d'algunes malalties, és a dir, ajuden realment amb aquesta tasca, no?, múltiple, és a dir, purament de cuidar-se la família entre ells, de desestigmatitzar-se ells mateixos, per una banda, i per altra, no?, de sortir al carrer, de buscar el millor camí, de buscar les oportunitats allà on són pels nois i noies i pels adults que tenen malaltia. En infància tenim associacions molt potents, sobretot en el tema de l'autisme, i que fan una feina excel·lent, i també amb el tema del TDAH. Hi ha altres àmbits que, en canvi, no tant, que els costa més d'associar-s'hi. Potser els familiars de nanos amb debuts de primers episodis psicòtics estan més sols. És un repte que tenim, és un repte que jo fa temps que tinc en el cap, d'ajuntar-los, perquè són pocs però no són tan pocs, i penso que realment s'hauria de fer un esforç per poder-los integrar, potser diferenciats d'adults una micona,
perquè és un altre moment de la vida, no? De la família i de la vida del, del pacient, però bé, fonamentals qui sigueu, fonamentals qui sigueu. Hola, sóc Marta Segú, sóc metge i directora de la Fundació Provitas, que estem fent intervencions d'acció social en nens en risc d'exclusió. Estem treballant doncs, també amb Pere Tarrés i amb moltes altres organitzacions i fins ara nosaltres treballàvem en l'àmbit de la salut, però no amb el tema de la salut mental. Fa poc ens hi estem posant i per això estem avui també aquí. I una mica el que volia dir és que nosaltres treballem molt amb escoles, amb temes de salut, de nutrició, i tallers amb hàbits saludables, etc. I també fem cooperació internacional amb salut. Llavors, centrant-nos aquí en el que és Catalunya i Espanya, i sobretot a Catalunya, el que hem detectat també treballant amb les escoles és que hi ha una... és com dos mons diferents, el que viu l'escola com a directors, com a tutors, amb el que és la salut mental, per exemple. No? Llavors, crec que el tema de formar els professors, els tutors, els directors és fonamental, és a dir, el que has dit tu abans, no? És a dir, la detecció de que els mateixos professors i els mateixos tutors estiguin i directors d'escola estiguin sensibilitzats amb el tema d'espectres d'autisme, amb el tema de TDAH, amb el tema de psicosis, és a dir, és tan important la interacció entre salut i educació que jo crec que actualment no està funcionant i que hi ha molts dèficits en aquest sentit i jo crec que seria molt important de treballar això. No? I crec que hi ha potser iniciatives innovadores amb això, però que realment és fonamental, perquè si no un nen no el detectes a temps, com tu deies, doncs ja potser fem tard. No? I també amb els nens que nosaltres treballem, que són en risc d'exclusió social, també hi ha una desigualtat molt important en l'accés al diagnòstic. No? Si jo, per exemple, tinc el meu fill que sospito que té un TDAH, per exemple, doncs potser el portaré a un servei privat que pugui detectar-ho. No? Però el tema de que persones en risc d'exclusió social, en famílies desfavorides, que potser sospiten que el seu fill té una patologia mental, no és tan fàcil arribar a un diagnòstic. Sí, jo, aquest aspecte de l'escola, clar, no m'he pogut dedicar una mica, però és cert que, és a dir, hi ha molta cultura amb salut, els que veniu del món de la salut, hi ha molta cultura doncs, de relació amb la primària, no? I amb la primària de salut, és a dir, el que sí que està bastant desenvolupat és tot el que és la relació de salut mental amb el pediatre, eh? I això està bastant ben desenvolupat. Jo fa molt de temps que ho dic i la Cristina ho sap i jo penso que és que la realitat ens hi porta, però que també és veritat que no és fàcil, dic la Cristina, perquè ella és la del pla de director de salut mental, però que penso que és una cosa important, que és com dir, a vegades penso que la primària de la salut mental és més l'escola que el pediatre. És a dir, és tan important el paper dels mestres, és tan important. Pediatra també, sobretot amb edats precoces, no vull menys tenir ni molt menys, eh? Però és cert que la part educativa, i a més hem de fer aquesta feina d'apropar-nos, no? Perquè també és veritat que segurament des del col·lectiu de salut a vegades ens costa una mica apropar-nos, eh? El que deia. I quan t'apropes és quan et trobes i és quan veus que la solució és conjunta. Si no, cadascú tendeix a dir no solucioneu tu, no solucioneu tu. I això és un... I això és un error, i no és, tinc la sensació que en general mai és que no hi hagin ganes de col·laborar, però potser sí que ens ho hem d'inventar diferent, que ho hem de muntar diferent, perquè estiguem junts treballant com conjuntament. Però certament penso que hi ha un repte aquí, que és el treball conjunt amb educació en la tasca de detecció. I el que deies de la... Sí, certament... Home, jo penso que tenim una xarxa de salut mental que déu-n'hi-do el bé que està. Eh? No puc evitar estar contenta, no? Sempre podríem estar millor i és veritat que segurament si un doncs, evidentment té menys recursos doncs haurà de fer la llista d'espera, però que també es lluita perquè aquesta llista d'espera no sigui tant. Però és cert que les desigualtats juguen sempre en contra dels dèbils i els malalts mentals sovint també a vegades et trobes que ja venen de famílies més dèbils perquè són famílies que algunes vegades també han estat impactades per la salut mental dels progenitors. Per tant, és com una cadena de dificultat. No? Hola, Àlex Fernández, de la Fundació. Permetreu que, tot i ser de la Fundació, pugui fer alguna pregunta. I en vez de formació professional, jo soc un gran
un seguidor bastant important de les noves tecnologies. Penso que són una palanca d'aprenentatge molt rellevant i molt interessant, però també es detecta cada cop més doncs, que les noves tecnologies i aquests infants que són nadius 2.0, no? Que ja són digitals i per ells això ja no és ni tecnologia, sinó que ho tenen molt dins del seu ADN, també es detecta cada cop més que, tot i les parts positives que té aquesta tecnologia, parlant amb experts ens comenten tot el tema de les ciberaddiccions, que potser comença a casa, el responsable de la tecnologia, però i és una de les parts que des d'Acció Digital intentem promoure, no l'ús responsable de les noves tecnologies, però us esteu trobant amb que la tecnologia doncs té aquesta vessant, diguem-ne, de ciberaddicció, de salut mental fins i tot, no? Us esteu trobant amb aquestes, i com ho abordem, no? I què podem fer des de la vessant més educativa i més de família, doncs per això que hi és i seguirà sent, que és la tecnologia, doncs positivitzar-ho i evitar doncs, situacions que comencem a detectar doncs, de clar risc, no? Per a aquests infants que són plenament digitals. Sí. Segurament, jo crec que això d'alguna forma lliga, no, amb allò que dèiem d'aquest canvi de model, no? És a dir, amb totes aquestes coses que han canviat tant, no? I és veritat que segurament encara no hem trobat el model ajustat correcte, no? També d'això a nivell familiar. És a dir, que ens hauríem de plantejar, i de tant en tant surten articles, no? Se'ls fan investigacions, no et sabria dir ara jo aquí un en concret que m'interessi, però que sí que és veritat que li hem de donar alguna volta de a partir de quan, no? Els hi donem una tablet a un nen petit. Segurament aquí hi ha una pregunta que s'haurà de respondre, no? I d'alguna forma ho deixem en el sentit comú dels pares, i a vegades aquí doncs, trobem doncs, diferents tipus d'exercici de la parentalitat. Per tant, sí que és veritat que tenim un model nou que no tenim clar com posicionar-se, un. I el que sí que sabem, és a dir, sí que hi ha ciberaddiccions, és a dir, de fet, mira, justament a l'Hospital de Sant Joan de Déu tenim una unitat especialitzada en addiccions de tot tipus, és a dir, i potser les que tenim més consulta avui en dia és per les ciberaddiccions, més que per les de drogues, que també. És a dir, sí que és veritat que trobem que hi ha un ús patològic. El que potser es troba amb la majoria dels casos és que l'adolescent que fa un ús patològic sovint és perquè hi ha un problema de base. És a dir, és un adolescent fòbic, és un adolescent insegur, és un adolescent que potser està deprimit, o potser és un adolescent que té algun trastorn mental greu, una psicosi. És a dir, podríem dir que per si mateixes no tenen que ser dolentes. Ara, si no les sabem, com tot, no? Si no les sabem donar quan toca, i quan realment s'utilitzen com a refugi davant d'una dificultat, aquí l'embolic es pot fer molt gros. De fet, nanos d'aquests que els tenim a casa tancats un i dos anys, cada setmana ingressem un nen a la planta en una situació així. És a dir, n'hi ha. Bueno, no és una resposta així contundent, perquè jo crec que encara no tenim la resposta per tot això, però sembla molt interessant plantejar-ho. Hola, bona tarda. El meu nom és Eva Bartolomé i soc professora de cicles formatius de grau mitjà i grau superior a una escola concertada Sagrat Cor aquí a Barcelona. He vingut amb la directora de cicles perquè realment portem un temps que estem realment preocupats en com detectar, com cuidar, com comunicar, com tractar aquests adolescents que no sabem què els hi passa, que els tenim a l'aula i a més són totes dues tutores, i realment és molt complicat per nosaltres perquè volem fer una tasca professional, però al mateix temps ens adonem que també hem de cuidar-los, però no sabem què els hi passa, no? Tot això que has dit m'he sentit com, uf, una mica com, bueno, hi ha algú més, que això no només ens passa a nosaltres, sinó que això passa a tothom, i la veritat és que, bueno, m'he sentit molt empatitzada, no?, amb tot això que has explicat, i la Rosa i jo ho comentàvem, no?, que a veure com ho podem fer, que és cada dia que ens trobem així, no?, i que has de parlar amb els pares li he portat a no sé quants llocs, no sé què li passa, i clar, aquests nanos també, per al sistema, tal com està plantejat, acaben molt a cicles, no?, hi ha una tendència, no?, al sistema va com traient d'allò que no va bé i va afinant a penar en uns llocs. I això és una realitat social, no la podem amagar tampoc. No? No només va a cicles aquell que té una necessitat professional o una vocació professional. Venen molts nanos a cicles. Vale? I hi ha a vegades nanos que necessiten ajuda. Vale, gràcies.
Home, jo us agraeixo la gent que a cicles acolliu nanos amb malaltia mental. Hi ha alguns llocs que directament doncs, ho cuiden, no? Quan al millor, doncs, com és el meu cas, que jo faig de psiquiatre, no? Cada dia, ara menys, perquè faig una mica més de feina de gestió, però quan realment el nano fa 16 anys i trobes un lloc on no els hi fa por o els hi fa una mica o tenen feina, com vosaltres, però ho agafen, ostres, és fantàstic, no? És a dir, feu una gran tasca, no? Perquè realment és el futur d'aquell nano. El futur d'aquell nano és que trobi el seu lloc en el món, que trobi aquell àmbit de competència. I segurament vosaltres hauríeu de no sentir-vos tan soles davant de tots aquests maldecaps que teniu, no? Maldecaps en donen, és veritat. I a més, la malaltia mental és variable i en l'adolescència ho és molt. Jo crec que una de les coses que potser fa més... que és el més difícil de l'infantil, jo sempre dic, és que els trastorns mentals adults sovint estan bastant consolidats, és a dir, ja no canvia molt, canvia, però no tant. Però amb un infant, amb 7 anys, potser ja veus que algú li passa, amb 9 intueixes per on va, i és amb 13 que al final veus què és el que li estava passant. Tot aquest temps no ho has pogut dir perquè no ho sabies. I això a vegades les famílies és desgastant per ells, perquè ells també ho veuen. No? O sigui, a vegades és entendre que l'infant està, que el cervell està en evolució i per tant, doncs és cert que a vegades dius que en un lloc m'han dit això, en l'altre lloc m'han dit allò. Aquesta variabilitat l'hauríem d'intentar disminuir, però hi ha una mica de variabilitat que ha de ser així. No? Però certament ens haurem d'empescar alguna cosa perquè no estigueu tan sols ni estiguem tan sols. Hola, jo sóc Jordi Boza de Fundació Maïn i sí que voldria comentar una mica. Nosaltres tenim un col·lectiu molt específic que són d'adolescents, de UEC, i portem 2 anys treballant en un projecte amb les UECs específiques en salut mental. I crec que aquí la fusió entre el món social, el món educatiu i el món clínic és molt clara, no? És a dir, no hi ha una coordinació, no és que hi hagi una coordinació, és que hem de treballar junts, no? Que és el que deies, que he sentit abans, no? És a dir, allà el psicòleg clínic està durant l'activitat del dia a dia, no? És a dir, pots veure'l doncs, observant, intervenint i no només des d'aquesta posició una mica més del despatx o a vegades més estàtica del psicòleg en un CESMIC, no? Aquí és el psicòleg del CESMIC que el tenim al servei. I, bueno, crec que és un model molt adient per la jornada que es comentava avui, per l'èxit que això suposa per les famílies, perquè es treballa amb les famílies, pels adolescents, que són adolescents molt reticents a vegades a anar al psicòleg, no? És a dir, això també, adolescència, amb trets una mica de, també de certa bueno, vulnerabilitat social, doncs a vegades costa anar, no? I a vegades nosaltres creiem més en aquesta figura de, bueno, que el psicòleg vingui, no? És a dir, i crec que això és important, no? Sortir cadascú, que comentaves abans, de la seva esfera, del seu... I és molt important el tema del vocabulari, perquè nosaltres hi ha 3 registres. Un, el de l'institut, que parla d'un alumne, el clínic, que parla d'un pacient, i nosaltres que parlem del nano. Tal, no? Crec que això també és molt, molt divertit i molt curiós. No? Com mica en mica s'ha de fer molta pedagogia per anar canviant aquests estigmes cadascú que té des del seu vocabulari. No? I tu deies que fa falta formació en salut mental pel món social i el món educatiu, segur. Però pel món clínic també crec que és important que tingui una obertura de mires de cara al que se li demana a un educador social, quins són els objectius tutorials que tenen o l'encàrrec que té l'escola. No? És a dir, doncs, l'avaluació, la pressió que també té, perquè ha de posar unes notes a aquest alumne. Bueno, crec que és un món que s'ha d'aprofundir més, no? I obrir formació i obertura una mica de mires des de tots els àmbits. No? I quan això, jo tinc la sort, tenim la sort des de Maïn de contrastar aquesta realitat, doncs crec que funciona i que és real i que l'avaluació de les famílies és molt bona i que els nanos evolucionen millor. No? Després s'hauria de parlar del post, del pre, totalment d'acord amb s'ha d'anar a la prevenció, nosaltres quan ens arriben ja tenen 14 anys com a mínim, i bueno, però bueno, crec que és un èxit, que una mica aquestes experiències es puguin expandir i poder fer-se, no? Realitat. No? Ja està, més que una pregunta era una reflexió. On estan aquestes UEC? Estem a Sabadell, Terrassa i Sant Cugat. Vale, són les de Sabadell i Terrassa. Vale, és que... Sí. I Sant Cugat. Que no s'enfadin després. No. Home, això pel que jo sé és un projecte que funciona molt bé. Sí. D'alguna forma, si no ho tinc jo mal entès, d'alguna forma
aquestes aules de suport integral que jo us deia, s'han inspirat també en aquest model, Cristina, corregeix-me. No, sí, eh? Sí, sí. Vale. Doncs s'han inspirat en aquest model, no? I realment és que és el que fa falta. I sí que és veritat, que sempre estem, no, l'alumne, no, el pacient, i estem cadascú com, allà com defensant la capelleta. Se'ns passarà, se'ns passarà. Jo crec que se'ns passarà. Només fa falta treballar junts. Això és com una febradeta, no? Però al final se'ns passarà. Sí, tant. Però sí, crec que estem com començant a donar passes en aquesta línia, però la vostra experiència és molt, molt bonica. Gràcies. Perdó, jo tinc controlat un torn de paraula. N'hi ha algun altre més demanat? Doncs aquesta seria la darrera intervenció. Gràcies. Hola, em dic Yolanda i bueno, soc coordinadora d'un programa del grup ATRA. Primer de tot també et volia felicitar sobretot la informació que ens has donat, però jo m'he sentit superidentificada amb aquest esperit que tens, ho vius quan ho expliques realment, i sí que penso que amb salut mental, si creus que les coses poden passar i poden canviar, encara es fa tot molt més fàcil. Nosaltres treballem només amb adults, però sí que ens interessa molt aquest tema perquè tenim molt la sensació que arribem tard. Ens estan venint a partir de 20 i pico, 30 cap en amunt, no? Però què passa abans d'aquest moment? Jo també et volia preguntar el tema de les famílies, dels adolescents, com ho treballeu, perquè realment amb adults ja ens costa bastant d'implicar la família, perquè l'usuari d'algun servei nostre doncs, pugui millorar amb la seva autonomia. Llavors, com ho heu pensat amb adolescents? Més que res, per tota la informació que tenim, sabem que és bastant difícil que les famílies s'impliquin, perquè sí que parlem d'adolescents amb trastorn mental, no, però no parlem mai de la família, no? Què passa amb aquella família? Abans estaves parlant de la crisi o canvi de paràmetres de família, no? Aquells nanos els portem, mirem si tenen algun diagnòstic, però realment què està passant amb l'entorn, amb la seva família, que és el que podem canviar aquí. Entenc que em dius com ho fem amb les famílies dels nostres adolescents, amb malaltia mental, una de les preguntes. Mira, clar, jo crec que realment la infància i l'adolescència és un període superavantatjós per treballar amb la família. És veritat que en l'edat adulta la família està més cansada, l'adult, evidentment, doncs, té més competències per fer el que ell pensa que ha de fer i, per tant, doncs, si no vol fer tractament... És a dir, les famílies, quan arriba de l'edat adulta, estan més cansades. Per això jo crec que és tan important treballar en la infància i l'adolescència. Nosaltres el que fem és fer grups paral·lels, és a dir, però clar, això amb adults hauries de tenir consentiment. Nosaltres treballem amb els nanos per una banda, els citem a les 3 de la tarda, els nanos treballen per una banda i els pares per l'altra. I alguna vegada el que fem és, a l'acabar, els fem trobar. Els fem trobar i a vegades amb els pares els hi expliquem o els hi passem algun vídeo curt de lo que han fet els fills. D'alguna forma així, els pares a vegades descobreixen el seu fill que no diu res, un adolescent amb una malaltia mental greu, amb una psicosi que és supercallat, i el troba allà que hem fet un role-playing i ha explicat un acudit. I els pares és com que, jo no m'ho puc creure, però com ho heu fet això? És a dir, també d'alguna forma trenquem les barreres comunicacionals que hi ha a casa, no? Tot aquell dolor que es va com instaurant, no? amb les famílies. Alguna vegada ho hem fet al revés, no? És a dir, alguna vegada ho hem fet al revés. Hem fet que els pares, que els hem fet també fer alguna cosa, que ho facin davant dels fills que es moren de la vergonya, però també és com, és una mica això, no? Crear una dinàmica diferent. Per una banda, tu treballes en la psicoeducació de l'un i l'altre, de què t'està passant, d'on ve, com ho notes, què pots fer quan el primer dia que no dorms o quan fa dos dies seguits que no dorms, què has de fer? Perquè no t'esperis el quart dia, perquè el quart dia ja et trobaràs massa malament i ja no voldràs anar al metge, perquè ja sabem que quan un comença a estar malalt, a tenir una descompensació psicòtica, al principi se n'adona però després ja no. Llavors dius, no, tens dos dies de marge, el segon dia, 20. És a dir, per una banda treballem la part més psicoeducativa i després aquesta part més relacional. Però jo crec que ho podem fer perquè les famílies encara no estan gaire cremades i perquè als adolescents no els toca més remei que aguantar els pares, perquè com que encara doncs, els pares poden anar, però realment quan són adults canvia molt. Vull dir que
tiraria molt d'estratègies motivacionals, és a dir, fer-ho sempre com molt motivacional i després a partir de la motivació, amb això els anglosaxons fan molt això dels grups, doncs que es prenen un te, que mengen, aquí som una mica sosaines amb això i jo crec que potser hem de fer-ho una mica més entretingut. Perquè sí, a vegades això del menjar ens uneix sempre, vull dir que ho fem a les famílies, no? Però en canvi quan ens posem en plan terapèutic som una mica avorrits i jo crec que hauríem de, potser amb el més greu, ens hauríem d'inventar una mica, però no tinc una solució clara. Moltes gràcies. Doncs bé, a mi em toca el capítol dels agraïments. Primer a Cristina Molina per la presentació més enllà del currículum de la nostra convidada. Òbviament a tots vostès, perquè el motiu del fòrum és establir una conversa entre vostès i la ponent, i en aquest cas a la ponent a dir-li, per un cantó que tot i ser especialista en una matèria se li entès tot, que a vegades l'esoterisme de l'especialista és un perill notable. No, no, ho dic en el sentit positiu absolut del terme. I després perquè ha fet aquesta aproximació no gremial sinó holística, implicant a tots els sectors en un combat tan important com és la salut mental. Moltes gràcies a tothom.